Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Sí, aquesta olla de Twitter amb l'himne en versió llatina del Partit Popular contrasta i molt amb el que està passant a la política catalana. Hores a hores últimes per negociar la retirada o no de l'esmena a la totalitat de la CUP en la llei de pressupostos que ha presentat Junts pel Sí. D'alguna manera, en aquest país sembla que ens estem aficionant a viure aquests dies intensos fins a la matinada, serà avui, per saber quina és la decisió que pren el Consell Polític de la CUP aquest vespre. Ofegats per la pressió o no? O una pressió que els motiva i tot, perquè recordeu que la CUP ha superat un pressing CUP ja. Aquell pressing CUP que se'ls va fer per l'acord d'investidura i que finalment, recordem-ho, van guanyar ells, perquè Artur Mas va fer un pas enrere. És normal que no li tinguin por a la pressió ara, però alerta, perquè aquesta vegada no depèn d'una persona, no depèn de que Artur Mas digui, mira, doncs faig un pas enrere i tirem endavant la legislatura amb aquesta estabilitat parlamentària. No, no, no. Aquesta vegada el que s'hi juga Junts pel Sí i la CUP és la legislatura de transició cap a la independència, l'estabilitat parlamentària. Hi ha qui dirà, no passa res, es mantindrà la pròrroga de pressupostos, però la confiança s'haurà trencat, el pacte s'haurà trencat i, per tant, serà molt més difícil que les persones que estan al darrere d'aquest projecte, que no són una persona, és un partit, Convergència Democràtica, en plena refundació, Esquerra Republicana i els independents, diputats i diputades, que van pujar en aquelles llistes pensant que estarien davant d'una etapa de la història de transició cap a una desconnexió d'Espanya i ara es trobaran que no, que els socis de govern no veuen clar uns pressupostos. Ara sí, ara la CUP ha de debatre's entre acordar uns pressupostos que no li agraden, perquè la seva ànima anticapitalista està en contra d'aquests pressupostos, però pensa, home, hem de caminar aquests mesos que queden fins que hi hagi resultats plausibles i reals d'aquest procés de desconnexió, o no, o realment nosaltres per aquí no hi volem tornar a passar. Ha arribat el moment que la CUP valori si val la pena o no tirar endavant. Si la CUP no es mou i Junts pel Sí no se'n surt, l'única vençuda, però, és la societat destinatària de nous i més recursos. I el procés de transició cap a la independència que queda bloquejat o instal·lat a l'ample de via no europeu on reposa la no consulta que proposarà l'Estat. Perquè aquesta és la realitat pel projecte independentista. Si la CUP no convenç la societat catalana de la decisió que ha de prendre aquesta nit de donar o no sortida als pressupostos, a què s'arrisquen? Doncs s'arrisquen a estimbar la seva credibilitat a les urnes després d'anys de feina als governs dels ajuntaments. Però amb això segur que ja hi compten, perquè de pressupostos no sobiranistes, pactats amb partits no anticapitalistes, els ajuntaments, la CUP, n'ha aprovat ja uns quants. Per tant, segur que aquesta no és la raó. Avui acabaran tard. Demà ho analitzarem amb la portaveu de la CUP, Anna Gabriel. Ella segur ens raonarà la decisió que prendran aquesta nit.